La pandèmia ha canviat la forma de concebre el món i també d'estimar allò que abans consideràvem inherent. Amb això, el periodisme, l'educació i els serveis d'emergència són part fonamental per al desenvolupament de la nostra societat. Berta, Anna i Roser són 3 dones compromeses amb allò que fan. Berta treballa a la televisió pública valenciana, una periodista que ha contat a peu de carrer la crònica de la pandèmia. Amb el seu carisma, va contar el que passava des d'una òptica amable i divertida. Anna treballava per salvar vides. És conductora d'ambulància, una vocació que resulta clau per al sistema sanitari públic i que necessita visibilitat. Roser és mestra i viu per ensenyar a la societat més jove els valors que ha après la nostra. La seva tasca i la de la resta de la comunitat educativa és el pilar d'una societat que necessita del coneixement de l'entorn per avançar.